Diversos estudis han indicat que amb una bona prevenció podríem reduir l'aparició de trastorns mentals. Però perquè un programa de prevenció sigui efectiu, cal realitzar-lo just a l'edat concreta on comença cada trastorn. Malauradament, l'edat d'inici dels trastorns mentals era un tema poc conegut, ja que investigar-ho és més complex del que pot semblar. Nosaltres vam combinar per primera vegada tota la informació sobre edat d'inici de trastorns mentals de tots els estudis epidemiològics que s'havien publicat fins ara. Així, vam aconseguir una mostra de més de 700.000 persones amb trastorns mentals dels 5 continents del món. Realitzar les anàlisis no va ser fàcil, ja que cada trastorn presenta un patró atípic i únic en la seva edat d'inici. Vam haver de desenvolupar nous algoritmes de metaanàlisi i els ordinadors van estar calculant durant mesos. Un resultat de l'estudi és que l'edat en la qual s'inicien més trastorns mentals és al voltant dels 14 anys, una època en la que el cervell està experimentant grans canvis maduratius. Això subratlla la importància de detectar precoçment qualsevol canvi que pugui avisar d'un possible trastorn mental. Si fóssim capaços de detectar aquests canvis quan encara són incipients, possiblement podríem corregir-los i aconseguir que el cervell maduri d'una forma sana, evitant el trastorn mental. Un altre resultat de l'estudi és que els diferents trastorns mentals van apareixent d'una forma ininterrompuda, sobretot durant els primers 25 anys de vida. Per tant, no podem dividir els trastorns mentals entre uns que es donin a la infància i uns altres que es donin a l'edat adulta. Ans al contrari, és més aviat un contínuum. Aquest resultat qüestiona l'actual divisió del sistema de salut mental en dispositius per a menors de 18 anys i dispositius per a majors de 18 anys, ja que per a moltes persones l'atenció es veu fragmentada just en aquesta edat crítica. És per això que ens preguntem si no seria millor adequar el sistema de salut mental a les edats d'inici dels diferents trastorns. Sabem que hi ha altres factors implicats, però nosaltres posem la pregunta sobre la taula.